Bon dia a tots i gràcies per venir, per vindre a aquest recinte tan significatiu per a tota la gent de la ciutat de Lleida. És un centre, el IEI, de la Diputació, que cada any, els últims anys, venim aquí les tres diòcesis de Lleida, de la província de Lleida, com és la Seu d'Urgell, Solsona i la Lleida mateixa. Jo parlo en nom de les tres, sobretot pensant en que Càritas no s'entén si no és en el conjunt de l'Església nostra. A mi m'agrada repetir sempre el mateix, perquè Càritas és un grup de voluntaris, d'empleats, de responsables, però no és una entitat que va a la seva independent, sinó que tota la gent que treballa allí és gent de l'Església Catòlica que vol desenvolupar una dimensió clara del manament de Jesucrist. Tots els catòlics de Lleida, de Solsona i de la Seu tenen en l'instrument Càritas una manera de fer efectiu aquest manament del Senyor. Per això jo us agraeixo a tots. Jo en aquest moment estem aquí pràcticament els tres d'aquí de Lleida, el director, la secretària general i el bisbe, però estan entre nosaltres els responsables també de la Càritas de la Seu i de Solsona. Jo vull agrair també l'esforç que fan el bisbe, l'arquebisbe Joan Enric i el bisbe de Solsona, Francesc, per tot l'impuls que tots nosaltres volem donar. Sempre insistim el mateix, que Càritas està molt unida, tan unida, que totes les parròquies aquest cap de setmana rebran un resum en el full dominical de lo que ha fet aquesta diòcesi. Les altres dues diòcesis fan també el mateix per donar a conèixer. Per això nosaltres avui és una roda de premsa informativa, que és una obligació nostra, i també justificar el que hem fet i volem fer. Per això gràcies a les tres diòcesis per la presència i sobretot avui gràcies a l'IEI per deixar-nos l'espai i a tots els mitjans de comunicació que heu vingut, que sou els que s'encarregareu de donar a conèixer a la resta de la nostra societat el que vol fer la Iglésia Catòlica i el que en concret està fent Càritas diocesana de Lleida, de Solsona i de la Seu. Gràcies, doncs. Hola, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a tots i a totes en la presentació de la memòria de Càritas 2023 de les tres diocesanes, com deia el senyor bisbe, de Lleida, Solsona i Urgell. Primer de tot voldríem començar la presentació. Gràcies. Primer de tot voldríem començar la presentació de la memòria donant les gràcies a totes les persones que ens han donat suport en el desenvolupament de la nostra tasca, tant a nivell d'acció, que serien les persones voluntàries, com a nivell econòmic, a les persones sòcies i donants. Sense elles, els números que ara a continuació anirem mencionant, la nostra tasca no seria possible. Us hem facilitat les dades als mitjans, no farem una enumeració de dades, no és aquest l'objectiu. El que sí que volem fer és un anàlisi i unes reflexions que ens han portat aquestes dades que en principi ara us mencionarem. La memòria per nosaltres és un moment de fer balanç, de reflexionar i comunicar a la societat una realitat que alguns cops no es pot veure o que algunes vegades no arribem a conèixer. Les dades mostren un increment en recursos econòmics i en atencions, i aquests fets a nosaltres ens preocupen, tant les atencions com els recursos econòmics. Els darrers 4 anys observem aquest increment que no s'atura i aquesta és una preocupació que ens comença a alertar. El 2023 hem atès 8.000 persones amb les tres diòcesis i hem destinat 8 milions d'euros, concretament 7.941.592, és a dir, 8 milions d'euros en atendre aquestes persones. 3,5 milions han anat destinats a l'acció social, 4,5 milions al treball protegit.
Si realitzem una comparativa, perquè les dades ens permeten poder-les analitzar, en els últims anys, tant amb dades globals, tant amb atenció a persones amb beneficiàries i amb recursos econòmics, veurem que les persones ateses s'han incrementat un 17%, les persones beneficiàries s'han incrementat un 12% i els recursos econòmics que s'han realitzat, l'increment ha sigut del 43,5%. Això ens demostra que l'any 2020 es va produir una progressió en aquesta precarietat de les persones i que Càritas s'ha anat esforçant econòmicament per intentar pal·liar aquesta fragilitat social constant i creixent. Càritas inverteix més recursos tant humans com econòmics per acompanyar les persones i oferir-los la millor resposta davant aquestes demandes socials que nosaltres anem detectant. A Càritas persistim, continuem estant al costat d'aquelles persones que menys recursos tenen. Creiem que els motius que ens porten a aquest increment de la vulnerabilitat és una de les hipòtesis que nosaltres trobem és l'encariment de les necessitats bàsiques. Quan nosaltres parlem de necessitats bàsiques parlem d'habitatge, alimentació i transport. Nosaltres sabem, i els estudis així ens diuen, que la despesa mitjana d'una llar al 2023 les despeses bàsiques són un 60%, és a dir, una família destina una mitja del 60% a cobrir una alimentació, les despeses de la llar i el transport. Com més baixa és aquesta renda a les famílies, el percentatge a cobrir aquestes necessitats se va incrementant. Per tant, en principi les famílies amb menys recursos, aquesta puja a ser el 70%. Això implica que les famílies que cada cop es veuen més ofegades per poder cobrir aquestes necessitats bàsiques que us plantejàvem. Tota la societat hem viscut aquest increment de preus. Aquest increment de preus es produeix per tothom, però les persones que menys recursos tenen es veuen obligades a prioritzar, és a dir, han de poder decidir si aquelles necessitats bàsiques que tenen, quines volen cobrir i quines no, perquè no poden arribar a cobrir-les totes. Per poder combatre aquesta precarietat social, Càritas ha pivotat la seva acció en dos eixos concrets. Un primer ha sigut l'acció social i l'altre l'ocupació. Quan nosaltres parlem de l'acció social ens referim a aquest acompanyament econòmic i aquest acompanyament emocional per a les persones més febles i quan ens referim a ocupació ens estem referint a la creació d'un treball protegit per poder-los defensar. Ens centrem primer a l'acció social. Els diferents programes d'acció social han destinat 3,5 milions, el que suposa un increment respecte al 2020 del 27,8% de recursos destinats a l'acció social. Durant aquest any hem reforçat els nostres equips socials per poder acompanyar, informar, donar suport en tots els nostres programes, en el tema del reforç escolar, en acompanyar en la recerca de feina, en el tema d'ajudar-los o orientar-los en el tema de la documentació, en oferir-los suport psicològic davant d'aquestes situacions de precarietat. La nostra missió com a Càritas és mantenir el nostre compromís social, defensar els drets d'aquelles persones que en principi la comunitat les té més oblidades. De tota l'acció social voldria destacar dos elements, les ajudes econòmiques i el tema de l'habitatge. Els equips socials han gestionat un pressupost de 754.525 euros en ajudes econòmiques directes. Això vol dir que Càritas ha destinat 750.000 d'euros concretament a famílies en situació de vulnerabilitat. Els ha entregat aquests diners. Això implica un 7% més que l'any anterior i un 13% més que el 2020. Gairebé 4.000 persones han necessitat el recolzament davant d'aquestes necessitats bàsiques. I us ho mencionava l'any anterior, les necessitats bàsiques han anat destinades al 76% a cobrir necessitats bàsiques en alimentació i habitatge. I quan ens referim a habitatge ens referim a despeses de lloguer i el lloguer. Aquest percentatge del 76% varia una mica entre les diferents diòcesis, però en principi estem al voltant d'un 75, un 76, un 74. Ens inquieta d'aquest 76% de famílies que en principi nosaltres hem recolzat, ens inquieta aquest 3/4 milió d'euros
ens inquieta que el 70% són nuclis familiars que tenen infants a càrrec. Per tant, estem plantejant que les persones més vulnerables de la nostra societat, els nostres infants, estan dins d'aquests nuclis i, per tant, les persones que viuen situació de màxima vulnerabilitat són els infants. I vosaltres sabeu que aquelles persones que viuen en situacions de precarietat, això és un canal de transmissió i, per tant, es va allargant i la pobresa es va allargant al llarg del temps i en etapes adultes aquestes persones poden arribar a ser pobres. Gestionar aquests 3/4 d'euros no és una tasca fàcil i és una gran responsabilitat. I això sí, nosaltres sabem que aquesta responsabilitat recau sobre les administracions. Són les administracions les que tenen la responsabilitat de recolzar i oferir el suport a les persones que estan en situació de vulnerabilitat. Però Càritas no defugeix aquesta responsabilitat. Càritas creu fermament en la capacitat que nosaltres tenim de gestionar de forma àgil i responsable i donar una resposta acurada a aquestes demandes urgents que ens demana la societat. També Càritas creu en la tasca d'acompanyament i facilitant aquests processos de millora. Prova d'això són els programes que ja mencionàvem anteriorment, els programes de laboral, l'assessorament jurídic, el reforç escolar, el suport psicològic. Els equips de Càritas creuen i creiem tots en la potencialitat de les persones, perquè aquestes puguin ser el motor del seu canvi. En aquest grup de programes voldríem destacar el programa d'habitatges. Nosaltres sabem, Càritas, que en principi l'accés d'habitatges ha anat empitjorant, és a dir, cada vegada és molt més complicat poder accedir en el parc d'habitatges. I especialment aquesta dificultat la té molt més gran aquelles persones que troben una situació de vulnerabilitat. Ja ho deia l'informe del Banc d'Espanya i som conscients d'aquesta realitat, que l'accés a l'habitatge cada vegada és més difícil. I per tant, les tres Càritas volem destacar que nosaltres aquest any hem tingut 15 habitatges de forma conjunta oferint a les famílies que es troben en situació de màxima vulnerabilitat. Les tres Càritas disposem en diferents maneres i règim, en propietat, en cessió, en lloguer, 15 habitatges que hem destinat a aquestes persones. El 2023 hem acollit a 90 persones i això implica un 49% més que l'any anterior. Aquest programa ofereix durant un temps determinat que les famílies puguin estar tranquil·les i que aquestes puguin gestionar i abordar aquelles dificultats o aquells processos que elles considerin. I per tant surten d'aquestes estades en els nostres habitatges més empoderades i poden fer front a les seves dificultats. Després d'aquest anàlisi d'eixos de l'acció social ens quedaria el segon eix que us plantejava, que és el tema de l'ocupació de Càritas. Hem destinat Càritas 4,5 milions amb el tema d'ocupació, 4,5 milions, 4.430.000 euros, un 58% més que el 2020. En aquest eix no m'hi extendré perquè és la part que el director pensem que és un eix prou destacat per poder destacar-ho després i el director de Càritas ho mencionarà i ho detallarà més concretament. Per dur a terme tota aquesta activitat, Càritas ha comptat amb 50 punts de distribució. Nosaltres estem presents per poder desenvolupar la nostra acció en tot el territori. Les tres diocesanes tenen diferents eixos, ho mencionàvem anteriorment en un programa, estem dispersats en tot el territori, des de la Seu fins a Solsona, des de Lleida, i per tant és una de les grans capacitats que té les Càritas, és aquesta presència per donar suport i escolta a totes les persones que així ho necessiten. M'agradaria mencionar l'acció d'acompanyament de les persones més vulnerables i no hagués estat possible això sense l'acció dels nostres voluntaris i de les persones contractades. Nosaltres tenim un equip humà de 1.300 persones que incondicionalment han estat escoltant aquestes 8.000 persones amb comprensió al costat, oferint justícia, defensant els seus propis drets. Agraeixo a l'equip humà de voluntaris i persones contractades, però també a les persones col·laboradores la seva tasca. Com us mencionava al principi, la memòria té la voluntat d'ensenyar dades per comunicar-les i reflexionar. I per tant, les situacions de les persones vulnerables creixen,
Ho hem mostrat amb els recursos econòmics, 8 milions d'euros són molts diners i les persones beneficiades són 18.000 persones que han estat en situació de vulnerabilitat i que nosaltres hem acompanyat. Per tant, la memòria és un moment en què nosaltres volem explicar-vos això, l'acompanyament que nosaltres estem fent amb aquestes persones, però també és un moment de conscienciar d'aquesta realitat. Nosaltres sabem que és una realitat complicada per a aquestes persones, però que també és una realitat complicada per tothom, per la societat. I llavors, què els volem demanar a la societat? A la societat els volem demanar comprensió per a aquestes persones vulnerables, però també els volem demanar que ens ajudin a exigir a les persones que els pertoquen la seva responsabilitat, és a dir, a les administracions, que la societat ens ajudi a demanar a les persones la seva responsabilitat. Tenim la responsabilitat com a Càritas de traslladar la veu a les persones que no poden explicar-ho, per tant avui és el dia que nosaltres els traslladem aquesta veu. Continuarem estant al costat de les persones que ens necessiten perquè creiem en les persones que nosaltres acompanyem i continuarem oferint el recolzament perquè elles puguin tenir un futur millor. Gràcies. Rossell, d'aquí de Lleida, secretari general. També ens dirigirà la paraula Rafael Alepuz, que és el director. Però si Marta o Rosa volgueren també de la Seu i de Solsona dir alguna cosa, per supost, perquè ens escolteu, però si voleu afegir alguna cosa o voleu tindre alguna informació. Rafael Alepuz, que és el director de Càritas de Lleida, també ens dirigim la paraula. Molt bé. Com ha comentat la Maria José, jo ara exposaré algunes dades sobre el programa d'ocupació i faré alguna reflexió al respecte. Un dels programes que més ha crescut en quant a persones usuàries i pressupostos és el d'ocupació. És un programa en el que fem atenció, orientació, acompanyament i oferim també formació a les persones que atenem. Tanmateix, són propietàries, les Càritas, d'empreses que hem impulsat, que són les empreses d'inserció, amb el qual hem creat llocs de treball amb la finalitat que les persones que es troben en situació d'exclusió social tinguin una oportunitat per treballar i a la vegada una oportunitat de reinserir-se socialment. Pel que fa a les empreses d'inserció, el passat dia 16 de maig, a la seu de Càritas Catalunya, vam fer una roda de premsa, com la d'ara, en la qual vam presentar el catàleg d'empreses d'inserció de totes les Càritas catalanes, que són 10 empreses d'inserció. I explicàvem que en els últims 6 anys s'havia ofert la possibilitat de treballar a més de 8.000 persones. En el cas que ens ocupa, de les 3 diòcesis, durant l'any 2023, hem possibilitat cursos de formació a 114 persones i hem ofert orientació laboral a 1.185 persones. Aquesta xifra gairebé dobla la xifra de l'any 2020. Les nostres empreses d'inserció han signat 104 contractes de treball, més del doble respecte a l'any 2020. I en els últims anys, en l'últim any, més o menys, hem mantingut dades similars. Fem una valoració d'aquestes dades i del contingut d'aquest programa d'ocupació i destacaríem 2 aspectes. El primer, que l'esforç que realitzem en el programa no sol val la pena, sinó que dona els seus fruits. Gràcies a la formació rebuda i a l'experiència laboral que reben les persones usuàries, milloren totes elles les seves possibilitats d'inserció laboral, tant en empreses ordinàries com, diguem-ne, socialment. I la segona és que valorem que el nivell d'èxit és elevat, en el sentit que la majoria de la població beneficiària respon positivament als estímuls que rep i a les oportunitats que se li ofereixen. A més, en el cas de les empreses d'inserció, la majoria participem en l'anomenada economia circular perquè ens dediquem en bona part de la nostra activitat al reciclatge de residus. Un exemple el tenim en la roba. Per tant, amb les empreses d'inserció fem una acció social,
però també fem una aportació econòmica de cara a millorar el que és el nostre entorn i el medi ambient. Dit això, i amb les dades i les valoracions que ha fet la Maria José, jo ara faria com una valoració final. I és que jo diria que, com a titular, a banda de les despeses que hem destinat més de gairebé 8 milions d'euros, és que durant la pandèmia tots teníem l'esperança de que les coses podrien canviar. Nosaltres ens agafem molt a una expressió que va fer el papa Francesc quan deia que de les crisis se'n surt, bé o malament, però de les crisis se'n surt. Que sortir bé o malament depenia de nosaltres. Bé, totes les dades a nivell macroeconòmic diuen que ens estem sortint bé, perquè estem creixent econòmicament, s'està creant més ocupació, però la nostra missió, que és el que estem fent avui, és dir que la sortida és bona per a una bona part de la població, però per a una altra part de la població, com estem veient, no estan gaudint dels resultats d'aquestes millores i que la seva situació de desavantatge anterior a la crisi de la pandèmia es manté i en alguns casos s'incrementa. Això ens ha de fer reflexionar a totes i a tots. No hem aprofitat una oportunitat bona per mirar de redreçar les coses. Això ha portat a una conseqüència important, i és que la polarització social, és a dir, les desigualtats, han augmentat en els últims anys, i això ens preocupa. Per tant, fem una crida, com ha dit la Maria José, a la ciutadania en general i als nostres dirigents polítics. A la ciutadania en general, com molt bé ha dit la Maria José, demanem d'una banda comprensió envers les persones que es troben en situació de necessitat i en situació de desavantatge i que són més vulnerables. Siguem una mica empàtics. Què faríem nosaltres en el seu lloc? I aprofitem aquesta reflexió perquè ens agradaria contrarrestar certs discursos que darrerament s'estan implementant socialment i políticament. I ens agradaria que els mitjans de comunicació en aquest sentit ens ajudéssiu a corregir determinats estigmes i determinades acusacions respecte a una població que ho està passant molt malament. Per tant, demanem a la ciutadania, en aquest sentit, comprensió i també compromís, en aquest sentit, per ajudar a revertir aquesta tendència. I també demanem a l'administració pública més implicació i més voluntat política per revertir la situació. Des de Càritas, tant des de Càritas Lleida com les Càritas diocesanes, com a nivell de Catalunya, sempre que hi ha eleccions, enviem als candidats dels partits polítics com un decàleg de quines serien les nostres propostes, que és el que demanem i recomanem que es faci. Ho vam fer per les eleccions municipals i ho hem fet darrerament en les eleccions autonòmiques. Què els hi demanem? No explicaré tot el decàleg perquè és molt ampli, però això jo destacaria 4 punts i ho faré molt breument. Demanem que s'ha de millorar l'accés a tota la població als drets bàsics. I quan diem tota la població, diem sense exclusió, perquè veiem que s'està invisibilitzant a un grup de població molt important. Cal redistribuir la riquesa que es genera millor. Demanem també que les polítiques públiques siguin més d'inclusió que d'exclusió. I posem l'exemple de l'habitatge. Avui en dia, gaudir d'un habitatge i poder finançar els subministraments s'està convertint en un pou sense fons per a moltes famílies. Creiem que cal garantir també un treball digne i uns ingressos mínims de qualitat. L'any passat ho vam dir i enguany ho tornem a repetir. S'està consolidant la figura dels treballadors i treballadores pobres. Estan acudint a Càritas persones que amb el sou no tenen suficient per viure. Això vol dir que els sous i la qualitat de l'ocupació és feble. Per tant, demanem una millora important en aquest sentit. I finalment, demanem a l'administració que compti una mica més amb nosaltres, amb les nostres entitats.
Pensem que som entitats que coneixem la realitat social, sobretot de les persones en situació més vulnerable, i que la nostra experiència i la nostra expertesa poden suposar una aportació important, bàsica, a l'hora de definir polítiques socials públiques. I per acabar, com ha dit la Maria José, agrair a totes les persones, treballadores i treballadors de Càritas, molts esteu aquí presents entre nosaltres, els voluntaris i les voluntàries, algunes dels quals també esteu aquí, i aquells que han una aportació econòmica, també ens ajuden a que tirem endavant, que com podeu veure ho necessitem i cada vegada més. Moltes gràcies als mitjans de comunicació per ser-hi i moltes gràcies a tothom. El torn de preguntes, si algú vol intervindre, preguntar, per informar o alguna suggerència o alguna rectificació per part nostra. Preguntar el perfil de l'usuari de les persones que no sé si detectar que cada cop són persones més joves, quin és el perfil? Perfil dels usuaris. El perfil dels usuaris és el que comentava, majoritàriament és famílies, amb un 70% amb càrregues familiars. Rafa deia que en principi hi havia persones que s'aproximaven a nosaltres, en principi un 20% estan treballant, i el que sí que veiem és que hi havia noves persones, amb un 20% també de noves persones que s'aproximaven a Càritas. El perfil seria, majoritàriament, és famílies amb càrregues familiars, un 70%. I els nous usuaris? 20%. De persones noves que s'aproximen per primer cop a Càritas estaríem amb un 20%. I el 20% també de persones que estan treballant i malgrat estan treballant no venen a Càritas. Jo us volia demanar si aquestes 104 persones que es van contractar l'any passat a l'empresa d'inserció són nous contractes o és el total de persones contractades? Si són nous contractes, quantes persones hi ha contractades en total a les empreses d'inserció de Càritas? És el nombre de contractes que es va fer l'any passat, el qual no vol dir que siguin 104 llocs de treball. Estem parlant de contractes, perquè de vegades per un mateix lloc de treball passa més d'una persona. De fet, l'objectiu de les empreses d'inserció és aquest, donar ocupació a persones en situació d'exclusió. Com a màxim poden estar 3 anys treballant a les nostres empreses, perquè després, si durant aquest temps no han aconseguit una feina en una empresa ordinària, doncs han de deixar el seu lloc de treball per una altra persona. Però si abans d'aquests 3 anys o bé aquesta persona troba feina o a través dels nostres treballadors socials se'ls ha trobat feina, doncs abandona aquell lloc de treball i aleshores entra una altra persona. Per tant, són 104 contractes. I en total, quantes persones aproximadament hi ha treballant a les empreses de Càritas? Aquesta la diria la de Lleida, la ciutat, la nostra sí, però la de totes no la dic. I des de l'Església Catòlica, i també agrair a tots els que comentava al principi que, a més de ser així, sou responsables, empleats i voluntaris de la gent o del grup de Càritas, de Lleida, de la Seu i de Solsona. Gràcies a tots i acabem. Perdona. A veure, mireu-me aquí, sisplau. Molt bé.